El president del CGMI de Manacor, Miquel Jaume, tenia moltes coses a dir des de l'estiu passat, quan es planificava l'equip que havia de tornar a divisió o no. 6 mesos després, el màxim representant balear del futbol sala està molt a prop d'aconseguir aquest objectiu. Televisió de Mallorca ha parlat amb ell, amb en Miquel Jaume, unes setmanes abans que l'equip torni a guanyar la Lliga de Divisió de Plata. Abans, però, el Fija Media haurà de jugar al playoff d'ascens i el president ha repassat tota l'actualitat que envolta l'equip. Jaume es mostra davant la càmera com un home prudent, però molt il·lusionat per deixar l'equip on es mereix, a la màxima categoria del futbol sala estatal. Cada vegada tenim menys sort. El president del Fisiomedia Manacor les ha vistes de tots els colors. Ha aconseguit l'estabilitat de l'equip a Divisió de Plata i l'ascens a Divisió d'Honor, però també ha sofrit amb el descens de categoria i una temporada per oblidar. El meu objectiu com a president era, de qualsevol manera, rearmar el club, no? Reforçar el club en l'aspecte directiu i en l'aspecte també esportiu. Jo crec que la trajectòria és immillorable, no? És una tesi de ciència-ficció perquè, si m'ho haguessin dit a principi de temporada, que després de tot el que va passar l'any passat estaríem així com estem, no ho haguessin cregut. La feina de la pretemporada ha donat els seus fruits, sobretot la valorització de l'equip. En aquest moment ja tenim ja el 50% de la plantilla. Jo crec que el moment que aquí podem tenir una quota de jugadors d'aquí, d'un 40%, dins la màxima categoria, d'un 40% tindríem molt guanyat. El retorn al poliesportiu Miquel Àngel Nadal també ha ajudat molt. I jo, sincerament, com a president, m'estim més jugar a un lloc que la gent estigui estreta i que realment sentis aquesta calor. L'experiència a la Divisió d'Honor és un caramel que vol tornar a saborir.